Hola, què tal? Molt bé, anem a fer un xicotet videotutorial de com podeu descarregar i instal·lar-vos el Audacity i qualsevol altre programa disponible al portal d'aplicacions de la Generalitat de Catalunya. Fixeu-vos, aquí a l'escriptori teniu sempre aquest accés directe. En cas que no aparegui podeu buscar-lo al menú del Windows. Una vegada obert i una vegada carregat, teniu a la vostra disposició multitud d'aplicacions, principalment de codi lliure, per a descarregar. Anem a la barra de cerca, escrivim Audacity, Enter, i aquí el tenim. En aquest cas accedim i fixeu-vos que ens ficarà que ja està instal·lat. En el vostre cas simplement li heu de donar a instal·lar. La barra de càrrega us apareixerà aquí dalt, trigarà una miqueta bastant, també dependrà de la vostra connexió a internet, però principalment la culpable serà el servidor de la Generalitat que haurà d'autoritzar automàticament aquesta instal·lació. Una vegada instal·lat, simplement aneu al menú i fixeu-vos que aquí a afegides recentment tindreu les aplicacions que hàgiu cercat i posteriorment instal·lat. En aquest cas jo tinc el Shotcut. Recordeu que és una de les aplicacions que us vaig recomanar per tal d'editar l'àudio i crear vídeos. Principalment és això, un editor de vídeo lineal. I l'OBS en el cas que vulgueu fer altres muntatges com el que estic fent jo ara, que per cert estic provant l'ordinador de la Generalitat a veure què tal funciona i a veure què tal s'està gravant. Fixeu-vos, està aquí. Molt bé. També fixeu-vos que Shotcut, ja no sé escriure, Shotcut, Enter, i també la tenim per a instal·lar, disponible per a tots vosaltres, una de tantes. Hi ha alguna que més en un futur, possiblement aquelles persones una miqueta més friquis en l'àmbit que vulguin acabar composant les seves petites obres, leitmotivs i composicions, per la redundància, tenim el Musescore. Fixeu-vos que aquesta encara no està instal·lada. Sí que està actualitzada, és l'última versió. És quelcom interessant perquè totes les aplicacions aquestes estan quasi totes amb la seva última versió. Fixeu-vos el botó d'Install, li donem a instal·lar. Aquí dalt ens apareix la barra de càrrega en qualsevol moment, descàrrega pendent, ens avisa que està connectant amb el servidor de la Generalitat, ficarà 0% i de sobte, al cap d'una estona, pujarà i ens marcarà el 100% i instal·lat. Molt bé, si aneu a les categories, vosaltres mateixa podeu indagar i esbrinar quin tipus d'aplicacions vos poden fer falta. Fixeu-vos, multimèdia, imatge, so, àudio, internet, comunicació, teniu multitud per a descobrir. Cuideu-vos, que vaig a bé.